Avui s'ha presentat a Barcelona, a l'antiga fàbrica Estrella d'Am, el Festival Som de Mar. Previst a finals d'agost del 2021 a Lloret de Mar, el cartell el conformen els Amics de les Arts, Xiula, Sopa de Cabra o Miquel Abres. Em fa molta il·lusió, sobretot perquè l'any passat, al anar-hi com a espectador, no? Doncs em va flipar moltíssim, sobretot l'escenari. És un festival dintre d'un festival gran, un festival molt íntim, no? I sobretot, és que l'escenari és preciós, les vistes, tot és màgic, no? I un dels concerts importants d'aquest any, realment. Som de Mar es durà a terme l'any que ve, després de l'èxit de la primera edició. Volem seguir la mateixa línia, volem que la gent vingui a gaudir dels jardins, evidentment, de Santa Clotilde i de les experiències que aquest any seran millors i més treballades, amb un aforament similar al d'aquest estiu. Sí que és cert que potser, si tenim capacitat, ampliarem 100 localitats més respecte a l'any passat i, per tant, potser anirem a les 500 localitats. Els Jardins de Santa Clotilde repeteixen com a seu del festival. Un festival musical de primer nivell, amb un espai absolutament privilegiat, a més amb tot el temps que tenim aquest any per preparar-lo. La productora hi té una especial il·lusió en portar a terme un projecte d'aquestes característiques, l'Ajuntament de Lloret de Mar, el Departament de Promoció Econòmica. Per tant, jo crec que no pot ser altra cosa que un èxit. De fet, avui ho presentem en un lloc mític on es fan grans presentacions, en aquest cas, de temes culturals del nostre país. I ho fem en un context complicat també, quan vam concebre la primera edició, però tots sabem que al final el resultat va ser molt exitós i esperem que aquest any passi el mateix, no? Que el fet d'haver d'aquesta experiència prèvia, de la gestió que s'està fent, esperem que sigui una edició plenament normal i, per tant, que tothom gaudeixi plenament de tot allò que tenim a oferir al nostre municipi. Les entrades ja estan a la venda a la web del festival Som de Mar.